Jo tinc entès que no tothom pensa igual a la Junta de la UES, ja m'han comentat per gent, em va trucar molta gent, dient que per res pensen igual. Bueno, la seva opinió jo respecto, jo penso que sí que hi ha espai, en tot cas hi ha espai per uns 30-35 equips, en quant a equips d'11 a 12 jugadors, no de clubs. A Sant Cugat tenim un problema d'instal·lacions. El tema no és un tema de nivell, és un tema d'instal·lacions. Jo penso que sí, que ara mateix en moltes categories tenim nivells molt similars i podem compartir. De fet, el salt de jugadors és relativament normal perquè el projecte d'un club o l'altre els hi atrau més. Nosaltres en aquest sentit no hi ha cap problema. Hi ha un problema d'instal·lacions que l'Ajuntament posa molt esforç i moltes ganes per solucionar. Són 90.000 habitants, ha d'haver espai per 2 clubs. Si fem bé la feina, la matèria prima la tenim, que és el talent i els jugadors. Ara ja és feina tant de la UES com nostra de fer una bona feina, de formar, d'entrenar, d'aconseguir les millors instal·lacions. En aquest sentit, les instal·lacions són comunes, que pensem que és el just, que compartim espais en funció del volum de jugadors i la qualitat de les instal·lacions és la mateixa per tots, estem en proporció correcta, i el que es tracta és que cadascú fem la feina ben feta. Evidentment que hi ha rivalitats mundanes i petites perquè són clubs de ciutat i això jo trobo fantàstic. De fet, quan han coincidit els nostres equips jugant partits al mateix nivell, a les mateixes categories que han coincidit, és un derbi per la ciutat, jo ho trobo superdivertit i que és una oportunitat per gaudir per tots. Fa gaire es va presentar abans de l'estiu la primera fase del pla estratègic. Quines són les coses positives i negatives que han extret? Jo cada setmana, cada 2 setmanes tenim una reunió a la qual hem d'anar i t'expliquen coses o et demanen l'opinió. I a més, coses operatives i tècniques i del dia a dia. És un debat que potser es pot fer una miqueta llarg, una miqueta dens de vegades, però és el que jo li vaig comentar en una reunió. Hem de discutir més. L'Ajuntament i les entitats hem de discutir més el dia a dia, ha de ser més artesanal. És molt difícil fer una previsió fixa, estàndard, i dir els propers 2 anys seran així i tots estarem contents. No. El cafè per a tots és molt difícil, ens hem d'adaptar cada vegada. Si demà surt una altra entitat que té 300 nanos, què hem de fer? No fer-li cas? Perquè acaben de sortir, perquè no són ni de la UES ni del Cubasqui, no, són 300 nanos, són de Sant Cugat, hauríem de fer alguna cosa. Doncs haurem d'apretar tots, haurem de facilitar les coses. Doncs s'ha d'anar creant i hem de discutir, debat, discussió constant. Tot el que sigui crear plataformes que una miqueta ajudin a l'Ajuntament, i dic ajudar encara que sigui de vegades apretar o exigir, i alhora et dona espai de reflexió. Jo he après molt a la coordinadora, perquè veus altres entitats que tenen dificultats com la nostra o pitjors. I has après, per exemple, estratègies de finançament, estratègies per aconseguir sponsors, estratègies per gestionar els nanos, vull dir, és un aprenentatge també. Com pot ser d'estar a la coordinadora i del Sant Cugat Creix? Perquè són projectes diferents. Jo penso que la coordinadora és més un tema de treball i defensa d'instal·lacions i sobretot vessant formativa, perquè és la base de les entitats, i el Sant Cugat Creix és un projecte dels equips sèniors, diguem així, dels equips semiprofessionals, que em sembla perfecte, vull dir, el hockey i tal, avui tenen equips gairebé sèniors o professionals, perdona, i és que el que demanen és un suport diferent. No és un tema tant d'instal·lacions potser, sinó un tema econòmic, per viatges, per promoció i poder arribar a tot el que volen arribar. L'Ajuntament està amb més ganes per poder ajudar el Sant Cugat Creix, que són equips amb potència professional i potser més amb ànim de lucre que no pas la coordinadora? No ho sé, això, jo no estic tan present en aquest sentit. Jo no m'atreviria a dir això, jo penso que l'Ajuntament senzillament, jo entenc, tu ets una ciutat i t'encanta tenir equips del màxim nivell que portin el nom de la ciutat per tot l'Estat o per tota Catalunya, vull dir, trobo super lícit. Alhora, aquests equips es nodreixen també d'una vessant formativa, d'una part formativa, una cantera, que és a Sant Cugat. Has d'alimentar les dues coses. Jo no tinc la sensació que estiguin més per un cantó per l'altre, no ho creu així, tampoc puc calibrar de manera precisa, però sí que entenc que en realitat estan treballant amb les dues i són projectes diferents, són maneres d'entendre-los diferents. Una clarament el que busca és un finançament per estar a l'elit, perquè necessita aquest finançament, i l'altra el que busca és instal·lacions, servei adequat per poder fer tot el que fem a nivell de base. Per tant, en realitat, si ho penses bé, són dos projectes complementaris, diferents però complementaris.